com transmetre l'esperança, perquè crec que vivim una època en la qual ens és difícil tenir esperança. Moltes vegades les adversitats, la injustícia, les coses negatives són fortes i ens podem sentir inclús com abandonats de Déu. Jo crec que és important transmetre esperança, però una esperança que la posem només en Déu. I Déu ens dona signes senzills, quotidians d'esperança, a través de persones, del seu amor, de la seva fe, i notes la presència de Déu en tantes coses que t'ajuden a caminar en esperança. Una esperança que és una opció que jo també he de fer. No és optimisme, jo espero en Déu perquè me fio de les seves paraules, de la seva fidelitat i del seu amor. Intento entregar-li el meu futur, oblidar el passat i esperar en Déu.